A la torre d'en Magí, un cucut se'n riu de mi, caminant per tot arreu, i només se sent la veu. Ell s'amaga, jo no el veig, sí que n'és de petitet. Busca i busca aquí i allà, i ella es torna a amagar. Ara miro cap a dalt i després miro a baix, i el rellotge a la paret diu que és tard i que ens